Contes Bonics presenta... Les aventures de Rissis i Tapein! 6. Carnaval, carnaval! S'apropava el carnaval i la Clàudia havia estat preparant unes teles per fer unes disfresses. Nenes, m'he passat la nit cosint i us he fet unes disfresses. Sí, yoho! A veure, la vida? Aquí les teniu, espero que us agradin. Uau, que xules! M'encanten! Que xulo! Que guais! Les nenes de seguida es van abraonar sobre les disfresses per emprovar-se-les totes. Jo vull aquesta! I jo vull aquesta! Jo me'n provaré aquesta! Que guais! Vinga, els cabells daurats. Rissis, estàs molt graciosa! Tapein, perquè oblideu guiratifes més maco. Que bé et queden, Rissis! Estàs molt guapa! Me puc emprovar? Tapein, tu fas puta gràcia. Mireu, sóc el ratolinet Pérez! Sóc una estrella del foc. La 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 la. Mireu quines ulleres més molones. Ai, que se'm cau la mel. Tinc la llana tan enredada que se m'ha quedat la pinta enganxada. Però, Parcut, has fet un rodolí. I què és un rodolí? Doncs un rodolí són dues frases que rimen entre si. Rodolí! Les nenes van seguir provant-se disfresses durant tota la tarda. S'ho van passar superbé. Mireu, sóc una foca. Ja me'n puc anar a veure el Pare Noel sense passar fred. M'encanten les pastanagues. Mireu. Miau. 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 Soc la Rapunzel amb la meva trena super llarga. Uau, que llarga la teva melena. És super llarga. Això jo li dic una melena extrema. Les nenes es van passar tota la tarda emprovant-se les disfresses que els havia fet la Clàudia. Després, un cop ben guarnides, se'n van anar a pujar-se a una carrossa i passejar-se per tot el poble. Va ser un carnaval bestial! Mira, mira! A veure si trobes a la Rissis, a la Parkour i a la Tapein amagades entre les teles. No ens trobareu. Trobaràs la solució després dels crèdits finals. Bona sort! La meva disfressa preferida ha sigut la de la Rissis, el cantant de la Rissis. I a tu, quina t'ha agradat més? Ens ho pots deixar en el nostre Instagram Contes Bonics. La Rissis, la Tapein i la Parkour són nines de juegaterapia.org. Pots adoptar-ne una si vols col·laborar amb la seva causa.